euros que aquest govern obert i participatiu nosaltres... El regidor del PSC de Cardedeu, Benjamí Tous, ha decidit, junt amb tres militants més de l'agrupació local, abandonar el partit i dedicar-se al projecte d'Avancem. A partir del moment que des del partit, des de federació, ens diuen no, serem PSC només, els que ens identifiquem amb Avancem decidim trencar i per tant deixar la militància i sortir de lo que és l'esfera del PSC. La ruptura està propiciada per la negativa de la direcció del PSC a crear una candidatura a nivell local que permetés englobar les diferents forces d'esquerra de Cardedeu. La intenció és trobar un màxim consens possible, poder unir totes les forces que puguem. El PSC en un principi semblava que també hi estava d'acord, però recentment ens va comunicar que no li interessava aquesta línia de treball i va ser el que ens va decidir a marxar. Tot i la nova situació, Benjamí Tous mantindrà l'acte de regidor i continuarà coordinant-se amb els altres regidors del PSC fins a la fi d'aquest mandat. 9/2014 de suplement de crèdit. Es proposa aprovar inicialment l'expedient número 9/2014.